Com sempre, no sap què fer, ni què pensar. Se li esbranca el camí i no sap quina direcció agafar. Les bifurcacions el posen nerviós. Li recorden que la vida és una responsabilitat. Habitualment s'estima més girar cua o encauar-se. Aquest cop no ho podrà pas fer. No podrà pas continuar enganyant-se. Ha arribat l'hora de la veritat i s'ha de preparar per fugir. I és tan feliç quan, un d'aqueixos vespres de gresca, l'Àngela se posa a cantar. Entona, amb veu cristal·lina, qualcaire joioso commovedor, i en Leo, amb mestria, l'acompanya amb el violí. Sap que ho fan també per a ell. Per a ell. Ressonen les notes i els mots, ressonen dins seu, alhora delicadament i poderosament, barrejats amb les ombres i les flames que dansen per les bigues al sostre. I llavors, cop i recop, el goig submergeix en Gabriel. Aquest trencament era una progressió, tot essent un retorn als orígens. Era una ascensió sense constituir una ambició. Alhora, revelació i creixement del cor i de l'esperit, potser fins al punt de transcendir-los. I li permet, ara, de completar, unificar i tancar el seu recorregut. El fa sabedor de la Déu i de la mar, rodador del solar i de l'obaga, amant del dia i de la nit.